Avui he triat aquestes dues peces, aquests dos quadros, un de l'any 61, l'altre de l'any 62, per parlar una mica de lo que són els valors del tacte. Quina diferència hi ha entre veure una imatge a través d'una pantalla, com l'esteu veient ara, o veure-la en directe, una cosa que es pot tocar i que en aquest cas la textura és força gruixuda, deguda, entre altres coses, perquè estan pintats amb uns colors que jo em fabricava, encara estava estudiant a l'Escola de Belles Arts, i els colors me'ls fabricava jo amb oli de llinosa, pigments i cera de verge. Els valors tàctils, Bernard Berenson es referia als valors tàctils amb els valors de la il·lusió del tàctil, sobretot de la pintura italiana del Renaixement. Jo em referiria ara als valors tàctils físics de les coses, perquè sembla que estem perdent part dels sentits, no? El sentit del tacte és una cosa que s'està perdent. I a mi em sembla que, i crec que estem en èpoques de reproducció, de conservació de les coses, és allò de dir, aviam, què suggereix, per exemple, el tacte d'una petxina que recollim a la platja? Què ens suggeria el fet de poder tocar la superfície d'un quadre? I aquests valors són valors que per mi hem de conservar, no solament de conservar, sinó que hem de promocionar. Si parlem de la iconologia, del que representen els dos quadres, n'hi ha un que és l'arribada dels immigrants de la resta d'Espanya a l'estació de França, l'any 62, i que es faci reflexionar una mica com tractem els que ens arriben no per l'estació de França, sinó per altres llocs. L'altre quadre es titula Els vençuts. Era un quadre de circumstàncies, és molt... La intenció era una mica subjacent dintre de la meva psicologia. No és que jo volgués en aquell moment explicar això, que era l'entorn dels vençuts. Hi ha els vençuts, hi ha un que està segurament mort, un altre que està dormint, i el renaixement a través dels nens i de les parelles que es relacionen amb aquest futur que, dintre de tot, és un futur esperançador explicat pel blanc de dalt, que és la sortida del túnel, la sortida del forat. Les intencions que jo tenia en aquella època no les recordo, i per això trio quadros d'èpoques en què jo ja soc espectador i ja no soc protagonista, sinó que soc com un arqueòleg de la meva pròpia obra.